una de les receptes més, més màgiques amb xocolata són les tòfones de xocolata, les trufes, no? N'hi ha moltes maneres de fer-lo, moltes maneres. Aquesta recepta vam posar la més senzilla i que aquest és un plat meravellós per fer-lo en la canalla, si tens canalla. I si no, en la parella. I si estàs sol, pues te toca fer-lo tot sol, no? És molt senzill i el bo que tens és que fas un dia i te dura tota la setmana. La guardes a la nevera. Quan la tinguis feta, la guardes a la nevera i la vas traient. Allò, si vols 4, doncs 3-4 la deixes temperar i te les menges. És molt bo si l'acompanyes, no, amb algun cítric. Una manera de donar-li una altra, allò, no, allò, una altra visió a aquestes trufes és amb fruits secs. Amb, no, avellana torrada, ametlla torrada, pistatxo torrada, el que t'agradi més, les barreixes, o poses una sencera entremig. I llavors li dona un toc allò més cruixent i la veritat és que molt bo. Seria una Nutella, no? Una nocilla en deconstrucció.